Per aquí, vine. Vine per aquí. Puja. Puja. Puja, rei. Vine. Vine, que et puja, papi. Vine. Vos tu sol? Vine. Vine, cariño. Vine. Hala. Poc a poc. Poqueta, poc a poc. ¡Qué guapo! ¡Qué guapo, Cari! Quina calor, per favor. Vale, ara hem de creuar l'as, hem de creuar el riu i per allà. Ala, vinga, que creua el riu tu sí que pots, Pocket. Sí, vinga, anem. Passem, passem. Vinga, anem, anem. Anem, cariño, anem. Vine, vine per aquí, vine per aquí, Pocket. Vine, cariño. Pocket, vine per aquí. Vine per aquí per les pedres, vine, que t'agafo, vine. Vine, que t'agafo, que et mullaràs. Que et mullaràs i et mullaràs tot. Ala, vinga. Sí, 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 aquests... Bueno, aquest no tant. Què? Tens fred. A veure, dona-li un petó, fes-li un petó, fes-li un petó. Ai, que bo aquest carinyo. Què? Que t'està saludant, que t'està saludant. Sí, sí, a la vina, vina, vina. Clar, és que no et coneix. Sí. A la vinga, anem a seguir? Vinga, adeu. Anem a portar amb la... Sí, vale, gracias. Adeu.